Gràcies, presidenta, consellera, conseller, diputades, diputats. Estem en emergència climàtica degut a l'escalfament global. Això és provocat, evidentment, pels gasos d'efecte hivernacle i, per tant, sí o sí hem d'aconseguir la descarbonització i la desnuclearització a l'any 2050. I això vol dir fer la transició energètica que implica tant l'electricitat renovable com el biogàs i tant des del punt de vista de la producció d'aquesta energia com del consum. I això vol dir mobilitat, vol dir la indústria, etc. I també necessitem desmaterialitzar l'economia, i això també passa per l'eficiència i passa per una economia circular que implica residus, implica molts àmbits. Això és una pantalla superada, que ja només la neguen els diputats que estan asseguts allà dalt, al més enllà, però a la resta tenim clar que hem d'anar cap aquí. Com també és una pantalla superada que a Catalunya el dimensionament de tot això amb els recursos de què disposem, de vent, d'aigua, de sol, etc., ens el marca la Proencat. Si no cal inventar la sopa d'all. La Proencat, que si bé la vam iniciar nosaltres, Junts per Catalunya, el govern se la va fer seva, la va actualitzar, el grup socialista, pel que sé, també la compra i, per tant, hi ha un ampli consens de que els números que marca la Proencat són els objectius als quals hem de poder arribar. I què ens diu la Proencat? Doncs ens diu que l'any 2050 necessitarem 60 gigawatts d'eòlica i fotovoltaica. Quants en tenim en aquest moment? 2. Quants n'hem aconseguit tenir en els 2 anys i mig de legislatura actual? 1. Aquest és el número. Per tant, quan nosaltres diem que anem lents, ho justifico, no és per voler criticar perquè sí, és perquè en tenim 2, n'hem aconseguit 1 darrerament i en necessitem 60 el 2050. I vostès, conseller, treuen pit, d'acord, que aquest gigawatt, que és bàsicament d'autoconsum i, per tant, és bàsicament de fotovoltaica a teulats, en zones antropitzades, però si mirem altre cop la Proencat, què ens diu? Doncs ens diu que el 2050, com a màxim, el 22% de l'energia que necessitarem serà provinent d'aquesta fotovoltaica en teulats i en zones antropitzades. Només el 22%. Per tant, nosaltres som els primers que ens agradaria no necessitar cap mena de parc eòlic ni fotovoltaic, però vulguem o no vulguem, doncs el 78% vindrà d'aquí. I aquest gigawatt estarà amb mi d'autoconsum és mèrit de la ciutadania. És la ciutadania, no?, que em diu que sí, doncs s'ha posat les piles, és veritat. D'acord. Els experts ens diuen que en aquest 2024 és probable que baixi aquest autoconsum que s'està instal·lant perquè hi ha una lentitud en les subvencions, hi ha un cert col·lapse i, per tant, aquí hi hem de posar-hi mà. Aquest gigawatt d'autoconsum, que representa un 17% del que, en termes d'energia produïda, que és com s'han de fer les comparacions, un 17% del que produeix una nuclear, en aquests moments és el 0,4% de tota l'energia que consumim al nostre país, a Catalunya. Perquè aquí parlem de gigas i megas i la gent es pot pensar, de bona fe, que estem produint moltíssim i no, els números són aquests. Per tant, ens hem de posar les piles tots, i aquí nosaltres també hi són. I vostès han anunciat que tenen autoritzats 1,5 gigas, una giga i mitja, però també és veritat que n'hi ha mitja que està parada encara a urbanisme. I l'altre dia, avui celebro que no ho han fet, però l'altre dia ens parlaven de que venim d'una paràlisi. Doncs jo, lícitament, crec que ens hem de defensar. El decret llei 16/2019 del president Torra va aconseguir aixecar que es presentessin 14 gigawatts de projectes. En aquest moment n'hi ha presentats 3. Per tant, no veníem d'una paràlisi, havíem fet la feina, en tot cas, amb uns altres criteris, d'una altra manera. En aquest moment som últims a la Unió Europea. Si em permet, li diré d'una manera molt gràfica. En els 2 anys i mig en què vostès han estat al govern i que el país ha aconseguit aquest 1 gigawatt d'autoconsum, el diputat Ramon Tremosa i gent de la nostra sectorial han aconseguit fer no un llibre, sinó 2 llibres, que són aquests 2 sobre transició energètica, no, sí, i que a més, almenys a mi, que no en sabia d'energia, m'han servit per aprendre'n molt. Per tant, els recomano. Per això nosaltres hem plantejat un ple monogràfic d'energia, perquè entenem que en aquest moment, positivament i propositivament, i som a temps, podem aconseguir encara aquests 12 gigawatts nous que necessitem pel 2030, hem fet un, necessitem 12 pel 2030, que és d'aquí 4 dies, però plantegem aquest ple monogràfic perquè entenem que hi som a temps. Hi ha una dada que sempre que tinc micro intento dir-la perquè crec que fixa molt la situació. Per aconseguir l'objectiu de 2050 hauríem de fer des d'avui 3 camps de futbol de plaques solars cada dia i un molí terrestre cada 3 dies. Aquesta és la situació. Per tant, és el que ens trobem. Això, evidentment, si ho volem fer amb sobirania energètica. Si volem que ens ho facin des de fora, ja hem acabat la feina.
Per què volem sobirania energètica? Home, doncs perquè és una estructura d'estat, només cal mirar Escòcia, que es fa el 100% de la seva energia elèctrica ja és renovable, per tant, imagineu-vos el poder que té sobre el Regne Unit sent un gran proveïdor ja a partir d'avui mateix com a energia renovable, perquè controlem el preu de l'energia i no parlem ja de si, com fan altres països europeus, es territorialitza el sistema tarifari. Això podria fer que a Catalunya, que no tenim prou renovables, els costos d'energia encara pugessin més, per tant, això afectaria encara més el benestar de les nostres famílies, la competitivitat de les nostres empreses, etc. Volem ser sobirans energèticament pels impostos que això genera pels ajuntaments, per l'ecosistema d'I+D, d'universitats, d'indústria al voltant de les renovables que es pot generar. I tots aquests números són, si volem estrictament poder produir el consum d'energia elèctrica que necessitarem, però no estem parlant de la que necessitarem també si volem fer anar les dessaladores, amb la sequera que tenim, si volem fer anar l'hidrogen verd. Nosaltres fem aquí un apunt amb que com a energia de transició seria bo començar a tenir a Catalunya alguna inversió en hidrogen blau, captant el CO2, evidentment, no emetent gasos d'efecte hivernacle. I tot això ho volem també perquè no ens agrada que ens estiguin amenaçant des de l'Aragó les MATs, les línies de molt alta tensió. Que l'única manera de lluitar-hi, o la millor manera de lluitar-hi, és que no tinguin cap interès en venir. Si aquí fem la feina, si aquí no hi ha inacció, si aquí no hi ha capacitat ociosa en les subestacions de red elèctrica espanyola perquè els hi volquem nosaltres els nostres projectes de renovables, no tindran cap interès en venir les MATs. No volem les MATs i, en canvi, sí, volem totes les competències, no només pels projectes petits i mitjans, sinó també pels projectes de més de 50 megawatts. I això ho exigim i ho reclamem a Madrid. Els poso una dada molt significativa. De tota l'energia renovable que hi ha tramitada en aquest moment amb destí a Catalunya, una tercera part, el 33%, s'està tramitant a Catalunya. 2/3 parts s'estan tramitant a Madrid. El 67% s'està tramitant a Madrid, de la qual un 4% només són en projectes que aniran ubicats a Catalunya. Per tant, el 63% s'està tramitant a Madrid en projectes a fora de Catalunya, a l'Aragó, i és aquests els que amenacen de venir via MAT. I no és només energia elèctrica renovable, la transició energètica, és també biogàs. Nosaltres demanem que s'aprovi el pla de biogàs dins aquest mateix 2023. És també potenciar la biomassa en un país en què 2/3 del nostre territori és massa forestal. No pot ser que estiguem important pellet quan tenim 2/3 de massa forestal, que a més ens comporta problema de perill d'incendis, d'efecte esponja que se'ns queda l'aigua com a recurs disponible amb la sequera que tenim, que ens limita els aliments perquè ens redueix superfície de conreu, ens redueix pastures, etc. I tot plegat que redunda en despoblament, en desequilibri territorial. Per això també demanem que es potenciï la biomassa, evidentment que hi hagi més transparència, més desburocratització, no tanta farragositat de paperassa, sinó més confiar en les persones que promouen els seus projectes via declaració autoresponsable i en tot cas amb una ECA ja anirem després a comprovar que ho hagin fet bé. I volem, evidentment, per fer tot això, recursos. Un exemple de l'espoli espanyol, perquè s'entengui molt bé. La inversió que requereix la transició energètica a Catalunya és més o menys tant eòlica com fotovoltaica, 1 milió d'euros per megawatt. Hem de fer 5 megawatts al dia, per tant, necessitem invertir 5 milions d'euros cada dia a Catalunya. Això al cap de l'any són més o menys uns 2.000 milions d'euros. Espanya ens en roba més de 20.000, per tant, sense l'espoli espanyol, en una Catalunya independent, sí, podríem fer 10 vegades la transició energètica que necessitem al nostre país. I volem també poder gestionar els fons Next Generation, poder decidir aquí estratègicament quines són les línies que ens interessen. Volem que es faci un comissionat molt important, tècnic, que estigui adscrit a presidència i que coordini i que vetlli perquè es duguin a terme totes les polítiques que ens fan falta per poder fer efectiva la transició energètica. Tot això és el que nosaltres incloem en aquestes 5 propostes de resolució, també altres temes com els ajuts al 19,2% de famílies que estan en pobresa energètica, ajuts a les pimes electrointensives, rehabilitació d'habitatges, que es promogui la fotovoltaica en els polígons d'activitat econòmica i s'aprofiti per eliminar el fibrociment, l'amiant, seguir impulsant les comunitats energètiques locals, contemplant també les comunitats energètiques rurals, elaborant projectes de centrals hidroelèctriques reversibles, etc. Nosaltres en aquest debat
hem procurat, i crec que ho hem aconseguit, de tenir una mirada de país, d'intentar teixir uns grans consensos. Jo estic molt esperançat, veurem ara les votacions, però crec que realment aconseguirem uns grans consensos entre tots els partits i, per tant, aconseguirem fer un clic, un punt d'inflexió en la transició energètica del nostre país, perquè a partir d'ara sí, esperem-ho, hi hagi una acceleració que es noti cap a aquests objectius del 2030 i 2050. Acabo, consellera, aprofito per anunciar que Junts per Catalunya, en la mateixa filosofia i el mateix to que hem demanat aquest ple monogràfic d'energia, en demanarem també un sobre pagesia, perquè entenem que la pagesia, estarà d'acord, conseller, es mereix un ple monogràfic en la cambra d'aquest Parlament. Ara sí, acabo. El conseller Rull diu sovint que els molins i les plaques són reversibles, però el canvi climàtic no, i té molta raó. Per tant, fem la transició energètica, fem-la ja, fem-la en positiu, fem-la amb equitat, justícia i solidaritat entre territoris, sí? Fem-nos-la nosaltres i, sobretot, fem-la pels nostres fills. Moltes gràcies. Sí, ha d'anar acabant.